Continuem així i ara és el torn d'Anna Oliver Borràs, que és abogada feminista, multiactivista i forma part del col·lectiu Sòriques. Hi ha Mar Vicent García, que és activista, feminista i perteneix a l'associació de Xateva. Com estem? Muy bien, gracias. Bueno, anem a començar, Anna, un poc per què és el col·lectiu Sòriques. Què és? Sòriques és un projecte bonic, feminista, que ja d'un temps rodant i que aglutina diferents col·lectius, associacions, també a dones a títol individual, però la idea és una coordinació dels col·lectius feministes de comarques. Estem a gent de la Ribera, gent de la Vall d'Albaida, i anem de la Costera i anem estenent-nos, anem sumant gent. A poc a poc. I en el cas de Mar, què és l'associació Xateva? Pues Xateva es una asociación de ámbito local que trabaja en la ciudad de Xàtiva, cerquita de aquí, pero no demasiado, que trabajamos desde hace 15 años pues eso, en la defensa de los derechos de las mujeres y contra la violencia machista. Sempre, clar, defendent a la dona i defendent-ho tot. Parlant ara en Anna, i el Front Abolicionista, què és? Això és un altre col·lectiu que no té a veure amb Sòriques, de fet Sòriques encara no s'ha posicionat i no és un tema que hagi debatut si entrar o no, però és també una aglutinació de diferents col·lectius feministes, de diferents organitzacions que treballen per l'abolició de la prostitució, perquè finalitzi l'explotació del cos de la dona i de la dona en definitiva. I ara es va presentar el passat dia 9, està agafant molta espenta, afortunadament, i té com a objectiu principal el pressionar perquè la legislació, però sobretot la societat, se consciència de la necessitat de l'abolició de la prostitució. I a més, el treball en la red feminista d'Alzira s'està treballant molt. Sí, jo crec que això és una corrent ara dels temps que vivim. És de veres que ara el feminisme diguem que té més protagonisme, ha votat un poc a la palestra, els mitjans també esteu prestant-nos més atenció, les dues vagues feministes i les dues darreres manifestacions d'aquests anys han suposat una espenta molt important per al feminisme i això fa que apareixin molts col·lectius que vulguin treballar i que vulguin treballar de forma coordinada. Vull dir que hàgim deixat cadascuna la seva barraqueta, la seva paraeta, en la que tu pots treballar. Jo formo part de l'Associació de Juristes Dones d'Alzira, d'Ajuda, però amb independència del col·lectiu propi, després tenim molt d'interès en treballar amb altres. Així en Alzira hem fet activitats amb CEPAIM, amb el grup de debat per la igualtat, amb Amnistia Internacional. El passat dia 10 farem una xerrada que era una mirada multidisciplinar contra la violència de gènere, en què també col·laborava la unitat d'igualtat de l'àrea de salut de la Ribera. Vull dir que la idea és no que cadascuna treballi en aïllat i fent el seu camí, sinó intentant encaixar diferents sensibilitats, diferents maneres de veure el món, però a totes ens uneix uns mínims, i això és mínim coordinar-nos, respectar-nos, tindre aquesta sororitat i poder treballar en comú. Així és. Mar, també lluiteu contra la violència de gènere de la dona i haveu fet alguna cosa ara fa poc allí en Xàtiva, ¿no? Sí, en Xàtiva llevamos haciendo cosas, ya te decía, desde hace 15 años. Y el tema de la violencia de género a nosotras nos preocupa especialmente porque entendemos que es la máxima expresión de la desigualdad entre mujeres y hombres, esa violencia que hace que algunos hombres, no todos ellos, sean capaces de maltratar e incluso asesinar a las mujeres, y creemos que a día de hoy no es un problema resuelto, sino que por el contrario está cada vez alcanzando una trascendencia y una envergadura que hace imposible no hacerle frente. Entonces, lo que estamos haciendo ahora y lo que estamos trabajando en relación a ese tema, visto el contexto de las elecciones que se aproximan, es en intentar que los programas de los partidos políticos que se presentan en las próximas elecciones recojan de manera explícita y sin ningún tipo de condiciones la necesidad de luchar y de asignar recursos y de fomentar y consolidar todos los mecanismos y procedimientos contra la violencia machista. Quant de treball, no? Com s'arregleu per a poder lluitar, per a poder defendre-nos? Perquè jo vos alave, perquè esteu ahí al front. És cert que ens tenim que voler nosaltres, ens tenim que respectar nosaltres també.
hem de fer que ens respecten tots i fer-nos de valer, que imagino que ho porteu en els vostres objectius, en les vostres xerrades i tal, i sobretot saber que nosaltres, la dona, valem a muntó, que no se val soles per certes coses com molts anys ens han fet creure els homes, etc. Com treballeu tot això? Com ho dugueu a terme, els dos col·lectius, les dues associacions? ¿Cómo ho enfronteu? Hombre, en nuestro caso nosotros hemos aprendido que hay que trabajar hacia afuera y hacia adentro. Hay que trabajar hacia afuera porque hay que dirigirse a la sociedad y hay que explicarle a veces las cosas que a veces no se entienden con toda la claridad que debieran. Tú lo has dicho, las mujeres todavía tenemos muchas asignaturas pendientes y aunque hay muchos que dicen si ya lo tenéis todo, ya tenéis igualdad, si las mujeres mandáis, eso hay que darle un par de vueltas, una repensada y una se da cuenta de que no es cierto. Seguimos sin tener acceso a puestos de responsabilidad, seguimos teniendo una brecha salarial absolutamente vergonzosa, seguimos teniendo un acceso al mercado laboral muy diferente y en peores condiciones que los hombres, seguimos padeciendo la violencia machista, la violencia sexual, que además es un fenómeno, como he dicho antes, que se va agravando y no solucionando con el paso del tiempo. Tenemos suficientes razones como para continuar en la lucha y como para alimentarnos y como para mantener una tarea constante. Pero luego hacia adentro, las asociaciones en las que trabajamos también hacemos una tarea de empoderarnos, ese término que también funcionará mucho por ahí, que mucha gente no acaba de comprender su significado, porque empoderarse lo que sobre todo significa es confiar en una misma, en las propias capacidades, en las propias potencialidades y ser consciente como mujeres de que tenemos derecho a nada más, pero nada menos que el resto de la humanidad. Y esa convicción, cuando una mujer la adquiere, nos hace imbatibles. I els vostres objectius? Els nostres objectius és continuar treballant per a crear, per a que aquest teixit social que existeix, i especialment des de l'àmbit feminista, se coordine. Vull dir, intentar allò de que la unió fa la força i que cadascuna, en comptes de treballar aïlladament, poder confluir i poder transmetre aquest missatge del que tu estaves parlant i que reafirmava ara Mar, que les dones tenim participació en la història, encara que no s'hagi conegut, que tenim dificultats però en el món laboral i que per tant s'han de posar eines i s'ha de legislar per a solucionar-ho, en el món de l'educació, que les noves generacions que suposadament estan educades o coeducades, sembla que ahir encara fallem, perquè se repeteixen rols i estereotips i per tant això s'ha de erradicar. Vull dir, conscienciar a la societat en general de que la violència de gènere, que s'havia fet un pas molt important aconseguint que la gent ho veiés com un problema públic i que no era un problema privat de la parella, i ara a vegades notem que aquest criteri tambaleja, vull dir que la gent continua sense saber-ho i que se critica moltes vegades les poques, pense jo, eines legislatives i sobretot econòmiques que se posen en la lluita contra la violència de gènere i per la igualtat. Intentar aquesta conscienciació i aquesta divulgació, fer-ho, intentant escampar el nostre missatge, tant participant en revistes com aquesta, en mitjans de comunicació, com en xerrades públiques, i eixir un poc d'allò que se diu la zona de confort. Vull dir, no parlem per a feministes, vull dir, no és aquesta la nostra idea, vull dir, nosaltres parlem per a la societat en general, exposem quina és la nostra visió del món i quins són els problemes que nosaltres detectem i les possibles solucions. I convidem a la gent a sumar-se a aquesta solució, perquè jo crec que tota la societat està d'acord en que no volem que se mati a les dones per el fet de ser-ho. No crec que n'hi hagi ningú que siga tan cafre d'opinar el contrari. Estem d'acord en que les dones, quan tornen a casa, no tenen que tindre por de ser agredides sexualment. No només anem a manifestar-nos quan un tribunal dicta una sentència vergonyant, sinó que en el dia a dia estarem d'acord en que les criatures que van a escola tenen que poder compartir el pati de l'escola amb igualtat i poden coeducar-se i poden tindre les mateixes oportunitats i que després les xicones podran triar carreres de ciències o de lletres conforme vulguin. Ja sé que avui en dia no es diu així, però una ja té una edat i jo continuo la diferència entre ciències i lletres. Totes aquestes coses que jo crec que la societat en general estem d'acord, caldrà que ens sumem i caldrà que tinguem clar
qui són aquells que donen suport a aquestes polítiques d'igualtat i qui està en contra, i que per tant va no només a estancar-nos com a societat, sinó a fer-nos retrocedir. I això és molt perillós. I avui en dia, més que mai en aquests moments, cal que la gent faci una reflexió sobre el poder que com a ciutadà o ciutadana té i com la seva elecció té molta transcendència més enllà del dia concret. Vull dir, quina política en un municipi o al país s'aplica depèn de cadascú dels ciutadans i ciutadanes d'aquest país. I per tant, reflexionem profundament sobre el que ens diuen i sobre el que no verbalitzen però tenen intenció d'aplicar. I nosaltres treballem per a que la societat sigui més igualitària. Les feministes no volen llevar els drets a ningú. Tinc una companya que quan anem als instituts ho explica claríssimament. Quan les dones van poder votar, els homes no deixaren de votar. No? Senzillament llevarem el privilegi que els únics que podien votar eren ells. Però ells continuen podent votar i són decisius. Les feministes volen això, la igualtat, el tindre la mateixa possibilitat tota la societat. I per això calen polítiques que aposten per aquesta missió i no polítiques que tenint la xifra tan altíssima que tenim de feminicidis parlen de llevar les ajudes a les dones víctimes de violència o de derogar lleis tan importants com la llei integral contra la violència de gènere. Quines són les vostres pròximes activitats o projectes de cara al que esteu defendent? Pues nosotros lo que nos hemos propuesto, sobre todo en relación a la cercanía de las próximas elecciones, y eso fue lo que hablamos en la trobada que se celebró en Xàtiva hace un par de fines de semana, creo que fue, era contar un poco la experiencia que tuvimos en Xàtiva con lo que llamamos la Xàtiva Violeta. Nosotras, el Xàtiva, en el 2015, lo que hizo previamente a las elecciones fue elaborar una especie de decálogo de medidas, una serie de medidas con las que pensábamos que en nuestra ciudad las mujeres viviríamos mejor, estaríamos más atendidas, estaríamos más seguras, recibiríamos un trato desde el ámbito municipal, desde el ayuntamiento, más igualitario, en suma. Entonces, hicimos un trabajo previo de ver qué era lo que fallaba y en base a eso elaboramos una serie de medidas. Y lo que hicimos fue ni más ni menos de como en las elecciones tú das el voto y luego a veces no sabes lo que vas a recibir a cambio, lo que intentamos fue que las mujeres en esas elecciones del 2015 diéramos el voto y a cambio pidiéramos cosas muy concretas. Entonces, ese decálogo de medidas que habíamos elaborado, nos juntamos con todas las fuerzas políticas que se presentaban a las elecciones, no acudieron todas, unas estuvieron más receptivas que otras, y les dijimos, esta es la Xàtiva Violeta, esta es la Xàtiva en la que las mujeres queremos vivir, y para eso todas estas medidas tienen que llevarse adelante. Medidas como presupuestos que no se tuvieran en cuenta cómo impactaban en las mujeres, políticas de bienestar social o de empleo o de ocio donde se diera cabida a los intereses y a las necesidades de las mujeres. En fin, una serie de medidas, hasta 50, no nos quedamos cortas ni mucho menos y podíamos haber dicho más, pero nos paramos ya en las 50, que pedíamos que suscribieran los partidos y algunos de ellos firmaron ese compromiso. Ahí tenemos la foto de los candidatos firmantes. De esos candidatos, algunos de ellos consiguieron triunfar en las elecciones del 2015 y de hecho han sido el gobierno que ha gestionado la ciudad durante esta última legislatura. Y ese gobierno asumió dentro de su programa de gobierno lo que llamaron la Xàtiva Violeta, dentro de su programa de acción. Claro, eso a las mujeres nos ha venido muy bien porque durante la legislatura nos ha permitido tener como una especie de herramienta para decir esto lo firmasteis, esto hay que hacerlo o por lo menos intentar avanzar hacia esta dirección. Y ha sido una buena experiencia. Lo que intentamos es extenderla, extrapolarla. Nosotras no tenemos derechos de autora y entonces lo que nos ha funcionado bien a nosotras puede funcionar bien en otras localidades. Nos gustaría que en todas estas localidades y pueblos pequeños y ciudades pequeñas que están en el territorio se trabajara de esta misma forma, se elaborara ese decálogo de la ciudad violeta que las mujeres necesitamos y que consiguiera el compromiso de las fuerzas políticas antes de las elecciones. I m'imagino que tu igual, no? Clar, sí. Xàtiva forma part de Sòriques i la trobada va ser una trobada de Sòriques que cada 2 mesos ens trobem, som itinerants, no? I anem de poble en poble d'alguna de les organitzacions, l'organització local ens fa d'amfitriona i ens planteja el tema que havíem decidit.
I sí, des del principi Sòriques, per exemple, ha fet un parell de trobades animant a les organitzacions locals a que crearen els consells de les dones en els municipis, com un instrument més de treball i de coordinació, no? Però ja sé que ho he repetit al llarg del matí diverses vegades, però és que és molt important treballar conjuntament i en comú. Jo voldria acabar l'entrevista esta en una frase de cadascuna que representa el que defenem. Comencem per tu, Anna. El que defèn Sòriques. Sòriques representa la llibertat de les dones, la igualtat i la sororitat, i la germanor entre les dones diferents en moltes coses, però que impera el respecte per damunt de tot, d'aquesta diferència, al treball en conjunt. I Mar? Pues yo diría que las mujeres tenemos todavía muchas causas por las que pelear, por nosotras y por las que vendrán después, y lo que hemos aprendido a lo largo de la historia es que solas somos invisibles, pero juntas somos invencibles. Molt bé. Moltíssimes gràcies a les dues. Moltes gràcies, de veres. I gràcies pel que esteu fent. A ti, gracias. Nosaltres ens anem a una publicitat i tornem de seguida. Tornem en el candidat a la Generalitat Valenciana, a la presidència de la Generalitat Valenciana, Toni Cantó. Sols una publi i tornem.